de dir-te t'estime. Enhorabona. Me la un poquito para allá, pero la foto que está millor. Enhorabona, aula d'infantil de 4 anys, la seva mestra, María Jesús Ibáñez Argente, del col·legi Severí què? Severí Torres, d'on? De Vilanova de Castelló, sí? Pel treball, gràcies, amic Dofí. Fort aplaudiment. Anem a seure, els companys.